Jo tinc una casa vella al poble on em vaig criar. Tinc un forcat i una rella i un lligó i una corbella que saben de treballar. És una casa que obliga a recordar als majors. Una casa molt antiga que sap del gra i de l'espiga i de freds i de calor. Pues jo, el poble me coneix, Lola la Pintera, la del carrer de la Mar, que vaig néixer en la mateixa casa que visc, en l'any 1938, el segon any de guerra. Tu quan nasqueres? Jo vaig néixer el 1937, en la guerra. Ella té un any més que jo. Soc Julia Cortés García i mos coneixíem, mal nom no en teníem. La filla de Cortés, que era mon pare, Claro. que estava en l'estació. Ma mare eren 11 germans i nasqueren tots en València. Ma mare era una de les majors i tenia 15 anys quan vinguem a Samagrell, que no volia vindre, que sempre digué, ai, també que estava jo en València les meves amigues, i mon pare m'ha fet vindre per ací, perquè allí tenia la fàbrica de pintes, però com els cuernos, quan els feien serradura, i era pels camps. I n'anaven 2 o 3 homes d'ací a Samagrell allí per serradura. I al començaren a dir-li, tio Francisco, vinga-se'n a Samagrell, vinga-se'n allí. I per callar carregar tots, i se'n vingué. Vinguéreu ja tots, perquè sí. I se ficaren en el molí que estan ara els municipals, allí Allà se dalt. ficaren a viure. Els 11 que dugué darrere. Després ja feren les cases de box i se ficaren ja les cases de box i allí muntaren la fàbrica. Es compraren 2 cases i en els corrals de les 2 cases allí ficaren la fàbrica. Ara tu, conta'm tu. Vale. Bueno, no vaig a parlar jo sola. No, Si me però fique a quan tu acabes... Si me fique a parlar, la xerradora que jo soc, ara conta. Mon pare i ma mare se casaren ací i en guerra el portaren a Sarrión, d'allí el passaren al Puerto Escandón i me'n recordo que nevava molt i no podíem eixir per la porta, eixíem per la finestra de neu que n'hi havia. Després ja el passaren a Sagunto, després ja se'n vinguérem ací. Doncs anàvem a Pasqua a les Ceres. Quan anàvem a Pasqua, Ai! jo de matí, tu estaves en casa, però jo de matí, mon pare me feia anar a arrencar cebollí per plantar les cebes a l'endemà. Però jo no tenia cebollí. I per l'esprà me n'anava a jugar a la tarara. A la tarara. Les espardenyes Venia més que amb polsegaes. Les espardenyes que estrenava el primer dia, 3 dies, més ja no. Ja no duraven. En seguida totes trencaes, els soquets. I I venia després més a l'endemà, cansaes. si plantàvem les cebes, a donar manats. Ui, veies? I tots els 2 o 3 homes que anaven a ajudar-li mon pare, perquè no anaven a jornals, ajudaven. Tots volien que els donara els manats de cebes, que els donava més a pressa. Jo el que volia era acabar pronto. Ui, claro, per això corries. Per anar-me'n a les ceres. Jo me'n recordo que teníem patos i es duia a pasturar per allí, per la sèquia. Quan eixíem d'escola ja teníem el berenar a punt i els patos i la canya per anar a pasturar. A pasturar els I allí patos. allà on estava ton pare, per allí n'hi havia un amercocar. Sí, més bons, que bons I allí teníem els patos. I furtàvem embercocs. Això no ho volia dir jo, que furtàvem amercocs. Tu ja ho has dit. I quan es toc sempre... Com ja no està l'embercocar ni l'amo. Es tocaven la gola als patos i jo feia, ui, quantes caragoles a casa! I la meva mare i la meva sentia que feia, no, un ratet més, perquè ella s'assentava i no se menjava, però jo en la canya en els patos avall. Jo també, patos, perquè sí, per allà. I davant estava l'era del tio Justo. Sí, de l'abuelo de la meva neboda. Sí. Era del tio Justo.
pasturar. Ja no queda res. Ja no queda res. De tot això no Tot queda això res. no Ni la queda via, res. ni res. Les 4 casetes, la sèquia, me'n recordo la tia Daga, que tenia xiquets xicotets, com passava l'àvia tan clareta del motor, llavava allí, i Conxín també, la de l'oli. Llevaven allí en la sèquia la roba dels xiquets. Pues sí. I quan anàvem a la font a llevar, Ai, jo estava en estado de la meva major i no podia aixecar-me perquè la panxa m'arribava a la ulla. Librada sempre agarrava l'ullet. Ai, ma mare. Ma mare, si arribava i n'hi havia alguna a la primera, s'enfadava. Pues Me feia anar a mi davant a pillar puesto, Sí, per llevar. Librada sempre volia el primer El puesto. primer puesto. El primer puesto. Això era la Font Vella. La Font Vella que Sí. els dissabtes i els diumenges, si teníem roba per llevar, anàvem a l'altra font, perquè aquests dissabtes No no anava. hauria. No hauríem. No anava. Era per tota la setmana, menys els dissabtes i els diumenges. Te'n Vivíem per recordes, allí. Lola, de les 4 Sí, casetes? sí, sí. Veus, i això era la sèquia, i La n'hi havia una sèquia. figuera molt gran. I això era el terradem a casa, la parra. Sí. Una quanta s'hi fa. Hi vivia la tia Asunción, la tia... La Vivia tia Carmen la Montora Montora. i la tia Mercedes. La tia Mercedes. Pues sí. Mira. I a sobre a l'estació on estava mon pare. I saps qui és? Les coneixes? Esta eres tu, això sóc Sí, jo. el meu germà el xicotet i esta és Carmen la Morronga. A Marroca. Ai, això, tu te'n recordes quan va fer Carmen, fica't a la sombra. el pare Lluís Tereseta? Ah, sí, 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 Tereseta, pobra. Tereseta. Tereseta, com era, tenia el nas molt llarg, no volia No volia eixir. no volia eixir de casa, i no és que no. Va fer el pare... Mira, esta és Carme la Montora. A veure, Sí. Ixa que està patada en el dit. Ixa sí. Sí. I esta és la que de Lolita, la que se morí la bordadora, la xiqueta, que viu en Meliana. I ese Manolo. I això, Este és que en el Pilar. carrer del Rosari varen fer, quan el Sí. pare... Nosaltres també l'adornàrem, el carrer. Sí. Collins. Quin carrer adornàrem. I el tio Soro va fer a l'entrar del carrer del Rosari, en Quereguillers, un rosari grandíssim, i el penjà allí. Quant a la festa del pare Lluís. Jo d'aixes de la festa del pare Lluís no en tinc cap. I Si no és la vera duta. Tereseta la que va fer la foto. Sí. I ahí està Conxín, i ahí està Amparo, la nostra amiga. Mira, així sí que estan tots els amics de mon pare. No en coneixeràs a cap, ja s'han mort tots. Ui, ja no en queden. Ja no en queda cap. Quan anaven de barracot. Pues sí. I estos, Ai. mira, els amics del meu home, este de les Ulleres és un tio de Palanca, de les Ulleres, Ramon. Este d'ací. Ixe. Sí. Ixe és el Molló? Eh? I és el Molló? Sí? És el Molló? Sí. Sí. Que també s'ha mort. Ja s'han mort quasi tots. Me pareix que només ne queda un o dos. Queda el del Fort d'Estrella, Pallardó, i no sé si quedarà algun altre. Ai, mare. I d'ahir quan anàrem a Benidorm... Són mon pare i ma mare i el meu germà major i jo. Quan anàrem a Benidorm, que encara eren tot camps. Oh, claro. No n'hi havia res en Benidorm. Anàrem allí no hi havia res. a la festa. Sí. No n'hi havia res. Mira, ma abuela, la mare de ma mare, el meu germà i jo. Tu ja eres morena, entonces. Mira Carmen la Montora, si la coneixes. Sí, això és la mare. Este retrato l'ha vist. Saps vist. quina és? Sí, la més xicoteta. Sí, és que Vos va duia veure son pare. i diu, fes-me-los que jo no els tinc.
Ahir no estic jo, perquè jo ja festejava. No, ahí no estaves. Jo ja festejava, ja no anava amb vosaltres. Claro, tu ja tenies novio, Per què havia d'anar? tu t'afanyares molt. Jo ho crec que sí. Ja estem venint, que també se parla de la tija. Sí. Així estàvem de paella, que sempre venien les mares rere. A cuidar-nos. Duíem a dos mares perquè mos cuidaren. Dos, Sí. per falta d'una. La Això tia, és en la la platja tia del Cruz Port de Segur. i una altra. La mare sempre l'ha coneguda en el Monyo Blanc. Ui, com jo, Sempre. Sempre el Com Monyo jo. Blanc. Monyo Blanquet. Sí. Pues ara estan deixant-se'l molt. Ah, jo ja fa anys que no me'l tinc. Mira, quan el meu home va fer la mili, Ui, jo de la mili del meu home ne tinc un fum. i així Perquè com tots ho han estaven... fet en Àfrica. Així, mira, així és quan se deixaren a vora mar i se n'anàrem a ballar. I se Ah. quedaren a vora mar ells en el carro. I se n'anàrem allà, una era criada. I se ficaren... A la era aquella. Els musaus a ballar i ells es deixaren, se retrataren, mira-los. El meu home que prim estava... Ui, de Ai, fadris tots estaven prims. mare meva. Ah, en el vel. Quan anàvem, mos deixaven... És que quan no mos deixaven eixir les mares, en octubre que feien el rosari, jo no sé si tu vindries, però Sí. jo me n'anava a les veïnes de per allí. I eixíem de la iglesia i con les monges teníem la paret en bonyets, tiràvem el vel als bonyets i després a veure qui l'agarrava més pronte. Ma mare totes les setmanes me tenia que comprar un vel nou. Ui, Entonces eren uns vels rectes en foraets i enseguida s'enganxaven allí. Mare de Déu, calamitats. lo que n'hi havia. No teníem on no anar. teníem on El anar. passeig, me'n recordo que el fèiem en la carretera, que no passaven cotxes. Pues sí, En la carretera. la carretera. I després en l'estació. L'estació i els vagons que hi havia, que ahí tinc un retrato d'una tia meua, que ella i una amiga, sap el que feia? Agarraven en una vareta la roda del vagó, que havia grassa, i es empastraven a totes de grassa. I era ma tia Carmen. Ai, I una amiga, no sé qui era, que era més mala, la tia de xicoteta. sí. Ai, d'estes que no paren. N'hi havia allí un andén i Sí. n'hi havia un vagó sempre. Hi havia un Sí. vagó sempre. A veure que t'ensenyo este retrato. La sèquia. Uno tira diu puals d'àuia per ruixar al per carrer. Però allí davant d'on viuen els alegres, A la tia Petra li s'escapaven les gallines, feia males putes. allí on viuen Ficaven els en la- alegres, enfront hi ha un sequiol gran, que això ara ja ho han tapat, estava al cine vell. Pues, a veure qui arribava més pronte a l'altra banda. Jo era la primera, a xenollons, fins que arribava a l'altra banda. Els alegres volien guanyar-me, però no me No. guanyaven. Els bessons que que tenien ne queda un uno. parell d'anys menys que jo, que només queda ja un alegre. No. S'han mort tots. I Uno això, com queda. vivien en el carrer de ma iaia, jo també estava sempre allí. Claro. Això, fèiem tantes calamitats, quan eren xicotetes. I el retrete, que era d'aquests que se traïen, Madre i mia. havíem de tirar-ho a la sèquia. Allí davant, les dones... Jo, quan passava per davant de casa, la sèquia sempre plena d'àuia, pues, el tenia fem, fàcil. el fem al corral pels animals, per les gallines. I a l'altra banda del fem el vàter, que era el comú, diem el comú. Havies de passar per el fem per anar a pixar. Passa, Sara. Mare meua, que vinga Déu que vulgui. Jo me'n recordo, quan I venia en cas se quixen, el tio Pela i en cas se a quixen. matar-nos el porquet. Ai, el porc, quan fem la bufa, mos donava la bufa. I les botifarres en oli. Mon pare, pobret, Mos li feia de agradaven tot. molt les botifarres en oli. I ma abuela les tenia en una xarra. I com se passava tant de fam, ma abuelo se les agarrava i se les ficava a la bolxaca i se n'anava al corral a menjar-se-les. Les botifarres en oli. Ui, no n'hi havia res.
quan anàvem per les cases. Demà fan Ai, la missa de no sé qui que s'ha mort, demà jo, fan la missa. I mos donaven un berenar. jo a mi se coneix que me llogaven perquè sempre estava. Oh, jo, Demà l'aniversari de fulana de tal. I a l'altra casa. Demà l'aniversari de fulana de tal. quan acabàvem mos donaven el El berenaret i au, berenari a casa. i pa a casa. Però Així s'ho era. passaven bé, de Talola. Ja ho crec que ho passaven bé. Jo per allí darrere, que no n'hi havia ni llum, en les 4 I no cases, tenien por a res. i me feien, t'acompanyem? Jo dic, no, pues si no n'hi ha ningú, jo no tinc por. I ara, Ara tens por d'eixir a la porta al carrer. pues sí. Pero entonces, madre mía. Dos No te coches. dic, en la carretera, Dos coches en Massamagrell, dos coches. en la carretera fèiem el passeig, i en quan venia un cotxe. Passava algun cotxe. Però, Però en el poble n'hi havia dos, el del Rampetes sí, i el dels Pinteros, que eren els meus abuelos. Ja no n'hi havia més, els meus tios. Ja no n'hi havia més. Dos cotxes i ara, mare... ara no saps on aparcar. Mare, No, ara en el meu casa carrer sempre està en tot. casa hi ha casa que són quatre cotxes. Claro. El meu home, quan se casàrem, anava a Birbar Marchal, allà baix, a Sagunto, i anava en bicicleta. I emprar, que li l'emprava son pare, que tampoc no tenia. Després ja digué, jo vaig a comprar el meu... Com anava a casa Mollor a ficar-se pegatines d'ixes en les rodes, Les diu, punxaes. les punxaves. I aquell, he comprat una moto que ara, mira si ne tinc, eren grisos, estava tot ple de motos. I se comprà una moto. Esta era l'estació de la Via Xurri, on passava el tren per anar per Teruel. I mon pare, quan feia molt de fred, doncs, així donava els bitllets i les feia entrar a tots ahí perquè tenia una estufa que estigueren calentets, hasta que venia el tren. Jo I me'n estigué ahí, recorde, pues, nosaltres anàvem al Bala de Taronxers a Berenechar Pues, des de Fadrí, que després ja... estaven ton sí. pare en l'estació. Ell sempre, hasta que se jubilà, Estic en l'estació. hasta que se jubilà. Era molt bon home, ton pare. Pues sí. Ta mare també, però les dones són més. Ah, este era el Pito. Pues en què va? Claro, que va. Està bé. Així. Així el tren. Entrada. Ai, parlem tant que ja no me'n recordo de moltes Mare meua. coses. De quan... Sí, un viatge anàrem en el carro del meu home, totes de paella, i el meu home allí estava... N'hi havia un amic que en tota la setmana no havia menjat de calent. I els diumenges sa mare feia paella. I aquest dia vàrem fer una paella. El meu home se'n anà a donar-li menjar a l'Aca i quan vingué paella Ja no en ja quedava. no quedava. Se quedà sense dinar. Menos mal que ma mare, que era una de les que anava a cuidar-nos, duia fiambre i se menjava pa en fiambre. Però el de la paella, l'altre, sí que se fartà mitja paella, sí. És que jo en tota la setmana no menjo de calent. Collins. Mentre l'altre se n'anà. Entonces jo ja festejava el meu home. Ja venia Tu a és que mi. te ficares jove, jo no. Me fiqué als 16 anys. Jo sempre tenia clar que hasta que no vingueren de la mili jo no volia estar tants anys. Però jo era molt caldosa. I me coneix, no me home. fiqui hasta que vingué de la mili. Però jo, per si me'l furtàveu, bones píndoles éreu vosaltres. No, jo m'han eixit molts, però no em volia. Això ho Jo dius això ara. de tants anys... Això falta saber-ho. No. No? Bueno, pues vale. És que son pare no era de Barracot, el de Barracot era mon pare. Sí. Que anaven els amics. És que ton pare tenia amics en el poble, no? Un pare com estava ahí sempre... Claro, estava sempre... Tenia amics, claro, molts, però per anar-se'n per ell no. És que tampoc podia, perquè tenia que estar... Tenia l'obligació. Tenia que estar en l'estació, Claro, estava en l'estació com se n'havia d'anar. Si venia el tren i no estava... no estava. No era com un pare que podia anar-se'n. Mira, mon pare sí jugava al futbol. Mira, tots els amics jugant retratat. Mira, mira-lo. Mira-lo, mon pare quan tenia 17 anys. Ui, jo en tinc Ahir va de dol d'una germana que morí, que allà en l'estació, ixa finca que han fet, que no fa molts anys que està, on està l'orxateria. Sí. Allí serraven
d'això dels arbres, troncs, era una serradora. Una I serradora. una tia meva, jugant en un palo així de través, caigué un baix, se trencà el braç. I li l'envenaren ja. Després li entrà el tétano i als 2 dies se morí. I entonces mon pare tenia 17 anys. I ella està enterrada en el tratge de la comunió, Sí. fa molts anys. Diu... Mira les sabates. S'havien pres la comunió, tot el carrer eren mateixes sabates. Tots els del carrer. El que li tocava l'any següent, les Se les sabates, se passaven. les passaven d'uns altres. Teníem amics de Bon Repòs, De de Meliana Meliana, també en teníem. de Meliana, També en teníem. de... Dona compte si eren joves, perquè me fiqué, perquè als 17 anys. Sí, I en els de Meliana ja venia un darrere de mi i jo li vaig dir que jo tan Sí. baixet no el volia, jo el volia alt. i venien uns Perquè de era Bon baixet. Repòs que eren bessons, eren I això des igualets. de son jo ja festejava. Sí, tu ja Jo ja festejaves. festejava. Pues, Jo en els de Meliana sí, jo feia massa baixet. pues jo cada no- any a Pasqua venia una quadrilla. Una quadrilla. Agarràvem, és que mos pareixia bé, és que És no. que entonces ja havia patriada. Ja, Ara claro. ni han patriada ni I han després, pues, patriada. quan passava Ara Pasqua... no tenen xics ni xiques, tots No. són igual. Quan Tu saps lo que són acabava xics ni Pasqua xiques. se n'anàvem de paella i Claro. tots. Jo tinc moltes fotos d'això també. I jo te dic que jo, com me fiqui jove, després ja anàveu ficant-se, Venia se ma fica mare, el pare, venia la tia Xata, venia la tia Cruz, venia... cuidar-vos. Les mares darrere, per si mos furtaven. Sí. Els Dies... amics de mon pare, Sí, de barracot, per tota la setmana, així no el deixaven meu a les home, dones. el meu home també El teu anava. home també anava. Sí. I Sí. això era anar Anava a menjar a a llurs menjar, a dies, estar i 8 dies menjar i allí, beure i au. s'enduien menjar Sí. i beure i au. Passaven 8 dies sense les dones I després ja i tornaven després a ja a casa. casa, els de l'any que ve, els de l'any següent, i dient el barracot. El meu home també anava molt de El barracot. teu home també diria. I en la era bicicleta, mon mare pare. meua, la bicicleta. Sí. Ah, quan li penjaren el gat. El no gat me'n a la porta. recordava, home! El gat a Ai, la que no mos porta. deixava fer ball, això era festero el meu home. I son tio d'aquell també, era festero. Li I penjàvem un gat a diguérem, la anem a porta. penjar-li un gat a la porta de la iglesia. Li penjaren un gat. Sí. mort. Es començaren a fer ball per els carrers i es tapaven en canyís. Perquè no entraven. I el retorn no volia que feren ball. No, I com va donar èxit, però ja se va aconseguir el ball, ja carrers. s'acabava l'any, doncs digueren, doncs ara tornem a fer la festa. I la tornaren a fer perquè havien aconseguit el ball, el que es costà d'aconseguir. Ai, que se ficaven a ballar i feien, tu no t'arrimes molt. Ah, no. La El braç ahí. I l'altre pa que a fora. l'ombro. Si no, no ballem. Oi, claro. A mi m'agradava molt el ball. El meu home no li agradava ballar. Me va fotre. Pues sí. Perquè jo, A el mi de també, Meliana, no, també li agradava. el de Meliana, que no el vulgui perquè era baixet, i era ballador. Jo el volia alt i ni fumava ni ballava. I la garra I ressalt. l'agarria alt, però mira, me foté. I si anàvem a casa a les 10 de la nit, un rapapolvo. Ui, jo me'n recordo. A les 9 en casa, I a les 9 es començava el passeig, que anàvem al cine i ja el passeig, però... Jo els dimecres anava un to, perquè valia una peseta o dos i tenia l'excusa de que la feien 3 dimecres seguits. No s'acabava aquest dimecres. Sí. Continuava la pel·lícula i teníem això d'anar 3 dimecres. I també n'hi ha una temporada que donaves 2 ous i entraves. Sí. I mon pare no volia que se pintaren les ungles. Jesús! Ui, Jo no me les he pintat en la vida, no m'ha agradat. no, jo tampoc les... Però la meva antica, antes d'eixir de casa, se les pintava en el quarto perquè no la veguera mon pare. Però és que antes d'entrar, això era de mi quan se ho llevava. Claro. Perquè mon pare no volia que les pintara. No mos deixaven res. Jesús, les ungles Jo pintades. me'n recordo un dia I mos deixaven ara tots els puestos. que eixíem de casa i el meu home m'agarra així de l'ombro. I quan arriba a casa, quin espolsó, perquè m'havia agarrat l'ombro. Jo, mon pare me defenia molt bé perquè li agradaven molt les bicicletes i els motos.
I el dia de Sant Josep anàvem a València a l'Alameda a veure els motos. Quan anàvem a casa, ma mare ja tenia el dinar a punt. M'agradava molt. A meu sentir que no li agradaven. És que entonces només érem dos, després ja vingué la meva mare, Clar. igual com el teu germà. Ja teníem 12 anys. I havia canviat la vida. Entonces n'hi hagueren 2 o 3 així majors que tingueren Sí. fills. Oi, la tia Maria Labanyona també, tingué Sí. Carmen. Que tots, ai, veig l'edat que L'ha té. quedat 40 anys i ara I inavergonyida. ara es comencen a aquesta edat. Ara es comencen a aquesta edat. Jo me'n recordo que un viatge vam anar fora amb el meu home, però això ja eren les xiquetes, ja eren boniquetes. Mos isqué de baix un viatge de l'agrària i se n'anàrem un altre matrimoni i nosaltres. Però jo, antes d'això, el poll, jo anava molt a comprar cal poll. I el poll me feia, Lola, quan te fiques pantalons? Passen per ahí i van en pantalons. Jo li digui un dia, quan tu me veges a mi en pantalons és que estaré loca. I ara no me lleve ni per dormir. Què te Això, pareix? jo, Me comprés pantalons llargs, me vingueren de lo més bé, perquè anàrem en jo a l'estiu no, perquè... l'autobús Però i en pantalons que Sí. I ara es du que has de, el pijama pantalons. jo a l'hivern no més Mira lleve. si ha A l'estiu canviat. no m'agraden, per Però a més l'hivern. fresquet en les bates. Però a l'hivern jo tampoc més lleve, Pues sí. ni pensar-ho. Que Pascua, claro, les seres a xurar la tarara. Entonces tot eren coves. Quan anàvem tot eren coves. Les coves Coves i eres. i eres. Anaven allí a dur l'arròs Ara perquè només queda una. una cova. Una cova queda. I el poble, mare, jo he conegut O mig per poble allà, en per allà on camps. visc jo no hi havia res. Res. Però Allò allà tot- ho he conegut jo tot camps. Allò tot. Només estava al carrer del Cano, les Escasetes, carrer de la Sí, Mar, carrer del però- Rosari, El poble era així baix, carrer i dels ara està al revés. Esmarraes, que ara diuen carrer Correus, Sí, la placeta de les Gallines, la plaça, i la carretera. allà dalt no hi havia res. I ara, I allà dalt i ara res, el res, poble res. està allà i així no. Allà estava el carrer del Sol, Sí, hi havia una germana de mon pare allí, però a partir del carrer, l'avenida València jo l'he conegut en camps, tot. tot a camps, I on jo visc també tot en era camps, tot això tot era en camps. on jo visc era un carxofar Sí, del tot tio era en Benito. camps. Tot era en Sí. camps. Jo anava, tu dona compte que a ma casa se bevia mig litro de vi, ma mare i mon pare, que era un gotet per sopar i un gotet per dinar. I ma mare me feia anar a 3 tendes per quedar bé. Per quedar bé. A Ca Navarro, a casa el tio Amadeo Mm. i a casa, on era? I a casa les guapes, que era la plaça, que eren unes xiques guapes que venien. Mig litro, i anava tots els dies a per el vi. I jo sempre li feia a ma mare, que ens sobra una miqueta que jo vull berenar. La vieneta de pa, el xorritaeta de vi, una miqueta de sucre, berenar. Ai, sucre. I estava de lo i més el- bo. I això. Total, per quedar bé me feia anar a 3 puestos. Però una germana de ma mare, ma tia Maria, sap el que va fer? També l'enviava m'abuelo, però un dia no apareixia, s'havia quedat. Ui. Com venien els carramatos que venien en l'aparato i feien ball per el carrer. Ella se quedava allà, m'abuelo esperant el vi pel dinar. I con les calamitats. Com vaig néixer, i ma mare no tenia llet, i no sé d'on tragué una cabra, i la cabra me donava. Però ja era fadrineta jo, perquè me'n recorde que anava a la cabra, i ma mare volgué anar en guerra, la cabra, i jo de bolquereig, i la cabra en una corda en el tren, en el tramvia, que en el tren no anava, anar al tragué, que era més barat. El tramvia per callar la cabra, a casa d'una tia. El tramvia 24 que passava per així. Una tia que li dia, tu vine que així no tiren bombes. I ma mare, la cabra, i jo per callar. I els 2 dies ma mare diu, jo sí no estic, perquè així tiren les mateixes bombes que en el meu poble, per a casa. I se n'anàrem a casa. I la cabra meva, ma mare tenia una tia que estava mala de la cama, i li feren una caseta a la mar. I al costat el tio Felipe tenia una casa més gran, i jo per allí darrere anava a la cabra i tocava. I així és que jo tocava i dia, qui és? Dient, qui és? Jo feia, soc Lolita, eres aquí la cabra.
I allí m'hauria, el Vicentico, que està coixet, me feia, tu on vas? No entres que mostraràs la casa. I quan anava a comprar després ja casa i ben A casar, casa Felipe. ell no me dia, què vols, Lola? No, me feia, què vols, Lolita, era la cabra? I jo feia, collins, encara te'n recordes? De la cabra. De la cabra, doncs pues mira, la cabra m'alimentà, perquè, i sense Però se sucre ni morí la res. cabra Oi, la cabra se o moriria. la matareu. No ho sé. Jo el que sé és que Que- per això en els viatges anava a pressa i tot això caminant i ma mare feia, esta pareix una cabra, perquè la meva Vicentica era més assossega. Sí. Però la cabra, ja, jo i la cabra per callar perquè sí, callar perquè sí. Pues jo, don Enrique, el metge, tallarrabos que li dien, va enviar al Rodrigo a comprar-li el conyac. Conyac. Ai, que petorrin era. Com vivia dalt, Vivia ell dalt i vosaltres amb baix. nosaltres baix en un molí. I feia per allí. Ves a casa Rodrigo i porten conyac. Jo, vale. Anava i li duia el conyac. Això era el metge La tallarrabos. senyorita Guadalupe, que era la Vivia. dona. Tenia la clínica allí en el cuartel, ¿no? Sí. En el cuartel de Guardia Civil tenia la clínica. Quartel. Jo a aquest metge no la tinc mai, tenia l'altre. Es que entonces me parece que només n'hi havia Només uno. estava ixe. Només n'hi havia uno. Que me'n recordo que quan ficaven les vacunes en el col·le, vacunaven a tots. I jo no volia que me vacunara. I ell me feia, entre tantes que n'hi ha sigut tu la que no has volgut la vacuna. Pues hasta que no te la fiquen no vas al col·le. És que no, era un home que no se fiaven d'ell, eh? Sí. Li dien tallarrabos, no sé per Sí. què, no se fiaven d'ell. Y entonces me recuerdo que parecía molta sang del nas, no sé per què, sin más ni menos. I ell allí guaitava i me feia, pues fica't una pinça de la roba. Ho acabava molt. I, Ara que també érem molt, no era tanta gent com ara. oi, bé, Jo no entonces sé de els que érem pensar. en el poble, però ara serem 3 viatges més, o 4. Anava a bordar perquè en la màquina te donen un cartonet en 10 lliçons de bares. Però jo ja sabia bordar, però ma mare me va fer anar. I me donava 3 pessetes, que valia ida i vuelta, ni un xavo més ni un xavo menys, gel. I un trosset de pa per mossar, en una miqueta d'oli per callar. I anava a peu, baixava del tren, qualsevol va a peu, del tren al carrer Russafa, que anava jo davant de la Morera a bordar, a ni un més justet. Ara, les meves filles mateix, si me senten, per anar als 4 cantons agarren el cotxe. Oi, això ho dic jo al meu fill, dic Sí, que agarreu el cotxe Virgen està per anar a Santa. pissar. Jo baixava no a l'estació caminàvem. i agarrava la marxa, ale, i en el carrer Russafa, davant de la Morera, allí estava la xica ensenyant a bordar. Jo allí vaig fer les lliçons que me tocaren i au. Pues jo tenia una temporada que bordava per Barcelona perquè me pagaven més diners allí. Sí. I me'n recordo que una vegada l'home de la meva padrina estava en l'estació de València, d'això, de jefe. I perquè no me passara res, mon pare m'acompanyava. I me fica en un vagó que anava el revisor, la Guàrdia Civil i l'això. I jo en tot el camí no ni a pisar. Una vergonya. Ui, no coneixia ningú. I després el revisor diu que s'havia enamorat de mi. Vinc a casa de mon tio a Barcelona a veure si me deixava eixir en ell. I jo dic que era un home molt temple guapo, però era major. I jo dic, jo no vaig a un puesto. Dic, jo no el conec. Mon tio era molt formal, molt serio. I no me deixa eixir. Sí. El molí d'arròs se trenca la paret de mitgera i entra tota per ma casa. Tota per ta casa, claro. I s'ofega hasta el pardal de la lampa, unos 70. Si haguérem estat en casa, s'haguérem ofegat. Jo me'n recordo d'això. Jo, en ma casa... Tenia una bata per estrenar per les festes, no mos queda res. Estiguérem uns dies de lo que mos portàvem per menjar, perquè no teníem res. Ahir, així nosaltres... I d'allí del molí mos tiraren la pallorfa de l'això per dormir. Per dormir. Pues nosaltres, quan vingué la Robina, al començar a entrar d'aigua, i mon pare mos ha pujat dalt de l'andana, entonces teníem andana.
buscaven un matalà i els aixitaren. La meva mare tenia 3 mesos i la tia Maria la Daga vivia al costat de ma casa i aquella estava a punt de desocupar. I ma mare per el terrat li deia, tu tranquil·la, que si te passa alguna cosa, passarem per dalt per dalt del terrat. I ell nasqué poc de temps després de la rovina. Pues I vosaltres, casa meva, ja que les cases de bossa, ahí sí que entra més. Ahí entra allí el el Barranquet, metro. estava el Sí. molí d'arròs, pues entra unos 70. Nosaltres que No mos queda l'àvia res, venia res, per a res. Llamuseros. Ni mos donaren res tampoc. Nosaltres Me'n quan... recordo que una germana de mon pare diu, mos han demanat, i jo dic, però no mos han donat res. Diu, pues ja no dones res mai en la vida. És de veres, no mos Nosaltres, mon donaren pare res. tenia un camp en Masies i anàrem a casa d'un amic que havien plantat. La qüestió és que tenien que dur sacs d'allà per ací. I ho dic per la rovina. I apujàrem els sacs de l'arròs, era arròs o forment, no ho sé. I totes dalt, les meves germanes, 3. Maria la dona del cartero, Maria la cartera 4, ma mare 5, mon pare 6 i m'abuelo 7. Totes dalt dels sacs de l'arròs. I a la que passem per el carrer del barranc de Carraixet, patapum, volca el carro. Mon pare se queda a la cama baix del carro. I nosaltres, jo plorant, ma mare Maria Teresa i la meva mare se'n vingueren per la via, perquè això era dalt de Museros, en el barranc de Carraixet. I uns homes que estaven espolvoritzant un camp vingueren a per nosaltres. Alçaren l'aca, no se m'han eixat gens. Alçaren l'aca i pujaren totes dalt i se'n vingueren per Encara casa. poguereu vindre. La Maria l'anava a se trencar el braç, mon pare la cama. Mon pare, quan feia tanta calor, perquè era en el mes d'agost, ma mare fica un matalà pel mig de casa i mon pare passa 3 mesos en la cama engessat. Ara ho tenen 8 dies, mon pare 3 mesos. Entonces... Engessat des de la cintura. Sí. I Maria en el braç engessat també. Mare meva. Nosaltres hasta 2 dies no poguérem vindre perquè no circulava res. Així és que ho passàrem mal. I això per mos duien menjar. Les amistats que teníem mos duien menjar. I tinc davant el paisatge d'un poble que mira al cel, portant al cor el mensatge d'una llengua que es fa imatge i és més dolça que la mel. Allí tinc un lloc propici per reviure la costum, tinc el record i l'indici d'una vida i un ofici ple de terra i ple de llum. Jo tinc una casa vella que em parla del dia clar, tinc el plat i la rosella i un somni entre cella i cella